Viticulture és un Eurogame de temàtica de producció de vins que va sortir l'any 2013 i que fa poc, al mes d'abril, va ser publicat aquí al nostre país. Si us fixeu, aquí posa Viticulture Edición Esencial. Això és perquè aquesta edició, que va sortir fa un parell d'anys, incorpora algunes parts de l'expansió. El joc té una expansió que es diu Tuscany, que té una expansió modular, que té moltes mini-expansions a dintre, unes més complexes que altres, i van agafar les millors o les més adequades i les van incloure ja en aquesta extensió, de manera que el joc ja les porta integrades, de tal manera que, diguéssim, les regles ja no fan cap distinció entre el que és el joc base i l'expansió. És, diguéssim, el joc base sencer amb algunes coses d'aquella expansió, algunes coses que milloren l'experiència sense fer-lo més complicat. Viticulture és un Eurogame de col·locació de treballadors clàssics, d'aquests d'hora, hora i mitja, com poden ser Los Pilares de la Tierra, Stone Age, d'aquest estil. Aquí tenim muntat l'escenari, com podeu veure hi ha un tauler que representa uns camps d'unes vinyes i cada jugador té el seu propi tauler, diguéssim, amb el seu propi camp, les bodegues, els camps, etc. Bàsicament, en aquest joc ens dedicarem a plantar vinyes, conrear-les, produir ampolles de vi i vendre ampolles de vi alhora que traiem visitants als nostres camps també per aconseguir punts de victòria. Cada jugador comença amb uns treballadors, dos treballadors petits i un treballador gran, que us explicaré, i aquestes cartes, que s'anomenen, formen part de l'expansió de Papas and the Mamas, que ara ja venen integrades en el joc. Bàsicament es dona de manera a l'atzar una carta de cada un a cada jugador, de manera que cada jugador comença una mica diferent, comença amb unes cartes i amb unes característiques diferents de la resta. Per exemple, aquí ens indica, per exemple, com aquest ens proporciona 3 monedes, un treballador gran, i escollir entre 3 monedes o un sistema de rec. I la mama ens dona 2 treballadors i una carta de cada. Una vegada ja tenim aquestes característiques, aquestes dues cartes es poden descartar, només s'utilitzen pel principi per veure com es comença, per fer el setup. Pel que fa al taulell principal, en primer lloc trobem a la part de dalt diferents tipus de cartes que podrem agafar i usar. Les verdes són cartes de bits. Aquí tenim els tipus de ceps que podem plantar, tenim el nom, en aquest cas Syrah, és un vi negre, veiem la rodoneta vermella que indica que és un vi negre, i un vi negre de valor 2. Aquest símbol d'aquí és una condició que hem de tenir per plantar aquest vi. Per plantar aquest vi en el nostre terreny, que el plantaríem en algun d'aquests terrenys d'aquí, per fer-ho aquest vi necessita que tinguem primer construït l'emparrat. L'emparrat és aquesta figureta d'aquí que nosaltres haurem de pagar i construir aquí per poder plantar vins que necessiten aquesta condició. N'hi ha alguns que necessiten aquest edifici, que és el rec, i n'hi ha alguns que les millors vinyes necessiten tots dos. Els vins poden ser negres o poden ser blancs, i després aquests vins negres i blancs es poden barrejar per fer vins rosats o vins escumosos, o cava, com prefereixo dir-li jo. Molt bé, les cartes grogues i les cartes lava són cartes de visitants. Les grogues són cartes de visitants que es poden jugar a l'estiu i les laves cartes de visitants que es poden jugar a l'hivern. Bàsicament, la carta de visitant el que fa és donar-te algun poder, alguna capacitat, algun efecte. Per exemple, aquesta artesana. Per què dic això de cartes d'hivern i cartes d'estiu? Si us fixeu, el taulell està dividit com en dues parts. La part de l'esquerra és groga i la de la dreta és blava. Les rodonetes són blaves. Això és perquè el joc es divideix en estacions. Durant la fase d'estiu, que és la part groga, bàsicament és en el que ens dediquem a preparar el nostre terreny i preparar les nostres bodegues, etc. I la part blava és quan, diguéssim, conreem, produïm ampolles, venem el vi, etc. Per tant, són dues parts diferenciades. I nosaltres tenim uns treballadors que en podem crear més, que podem escollir en quina de les dues fases el volem fer servir. Podem fer-lo servir tots a la part groga, deixar-nos algun per la part blava, fer-ho servir tots a la part blava. Nosaltres decidim, d'entre tot el que hi ha en el taulell, on volem jugar-los. Us faré alguns exemples de coses. Per exemple, aquesta d'aquí et permet robar una carta verda, una carta de vida, i si a més col·loques el teu personatge aquí en el bonus, guanyes una carta de vida extra, el qual és recomanable de fer-ho. Normalment el primer jugador sempre tindrà l'opció
d'aconseguir els bonus. Aquesta graella d'aquí és la graella en la que decidim l'hora que ens despertem. Cada jugador posa la fitxa de gai aquí, jo només n'he posat una perquè he preparat l'exemple d'un jugador, i començant pel jugador inicial, que es fa sorts al principi, decideix a quina hora vol llevar-se. Cada hora dona una bonificació. Llevar-te a les 2 permet agafar una carta verda, això una carta lila, que les cartes lila són les cartes de comandes, en el que et diu quins vins els hi pots entregar a canvi dels punts de victòria, que és aquest 5 que hi ha aquí sota, etc. Normalment, com més a baix ens llevem, millor és la capacitat que ens dona, en principi, però clar, si tu et lleves més d'hora, pot ser que sigui el primer. I ser el primer té l'avantatge de que tens tot lliure per posar-ho on vulguis i a més et pots aprofitar dels bonus que només pot agafar una persona. En principi, a no ser que jugui el treballador gran. Molt bé. Aquesta d'aquí ens permet jugar cartes de visitants d'estiu, aquesta ens permet comprar i vendre terrenys, aquesta ens permet plantar una o amb el bonus 2 bits al nostre terreny, que és el que he fet aquí. Aquesta d'aquí ens permet construir estructures per les nostres cases, que pot ser això, doncs, molins, cases, fer una bodega de més qualitat, perquè si volem que els vins vagin millorant, com podeu veure, haurem de construir una bodega. Comencem amb la bodega petita, hem de construir la mitjana i després la gran, si volem que els nostres vins vagin millor, i si volem fer cava, necessitem la bodega gran. Per altra banda, quan tots els jugadors han acabat de posar les seves fitxes, els seus treballadors a la zona d'estiu, tots els jugadors roben una carta de visitant, groga o blava, com vulguin, que seria la tardor, i passem a l'hivern. A l'hivern tenim aquí, per exemple, aquesta que ens permet robar amb cartes de comandes, aquesta que ens permet cosechar un terreno. Cosechar un terreno vol dir que nosaltres el que fem és, mirem, agafem un terreny i agafem totes les bits que hi ha en aquell terreny, sumem els valors de les bits iguals, en aquest cas tenim una bit negra de nivell 2 i una blanca de nivell 2, i això ens proporcionaria, diguéssim, això, una bit negra de nivell 2, les conreem, i una blanca. Això són les bits conreades, que si us fixeu estan en aquest dibuix on s'aixafen, però encara no s'han produït. Les tenim aquí, diguéssim, fent-se, per així dir-ho, no? Però si les volem produir hem de posar al nostre treballador aquí. Produce hasta 2 fitxes de vino, o 3 si prenem el bonus. Amb això el que fem és convertir les nostres bits en ampolles de vi. Una bit de nivell 2 es converteix en una ampolla de vi de nivell 2 i aquesta d'aquí. Recordem que si volem tenir ampolles de més de nivell 3 haurem de comprar la bodega mediana que es compra utilitzant aquesta acció, construir una estructura. Doncs molt bé, aquesta d'aquí, aquesta casella d'aquí ens permet completar les nostres comandes si tenim les ampolles de vi que ens demanen, aquesta ens permet formar més treballadors, etc. La principal manera d'aconseguir punts de victòria és completant les comandes de vi, com us he ensenyat abans. En aquest cas, si entreguem un vi de mínim nivell 7 negre i un altre vi negre de mínim nivell 6, ens proporciona 5 punts de victòria i 2 monedes de valor residual. Però hi ha altres maneres d'aconseguir punts de victòria. Per exemple, si nosaltres construïm aquesta estructura d'aquí, sala de cates, cada vegada que fem un tour, que els tours es fan a l'estiu, i si tenim una bodega de vi, una ampolla a la nostra bodega, guanyem un punt de victòria. El molí, cada vegada que sembrem una vid, guanyem un punt de victòria. Hi ha cartes de visitants que ens permeten guanyar punts de victòria. Per tant, hi ha moltes maneres de guanyar punts de victòria en aquest joc. Si ens llevem a les 6, guanyem un punt de victòria. Si comprem venem un terreno i posem aquí el nostre personatge al bonus, guanyem un punt de victòria. Hi ha diverses maneres de guanyar punts de victòria. Una de les principals és venent vi. Tots els jugadors ho hauran de fer. No es pot guanyar el joc si no compleixes algunes comandes. Però pot ser que tu vagis a fer comandes, diguéssim, barates, comandes molt cares que donen més punts, vagis a fer moltes comandes, o vagis picotejant punts de victòria de diverses coses. Hi ha gent potser que prefereix més gastar els treballadors per aconseguir cartes de visitants i fer servir els poders dels visitants, que alguns són molt bons, o altres prefereixen gastar les seves accions en plantar moltes bits i produir molt la vida i tenir la bodega sempre molt plena, de manera que pugui pugui completar totes les comandes que li donguin. A més, al final del torn, quan tots han fet totes les accions i ja s'acaba aquell torn, totes les bits i totes les ampolles que estiguin encara envelleixen i per tant augmenten un nivell.
de manera que amb el temps els vins es van fent millor. Aquí, per altra banda, ens diu que si volem produir vi rosat, haurem de gastar una acció de produir vi per barrejar un vi blanc i un vi negre i llavors es convertirà en un vi rosat. O un vi blanc i dos vins negres es convertiran en un vi espumós. Els vins rosats i sobretot el vi espumós són més difícils de fabricar, però les comandes que incorporen aquests vins també donen més punts de victòria. I ja està. En el moment en què un jugador arribi o sobrepassi els 20 punts, s'acaba aquell torn, tots els jugadors juguen fins al final del seu torn i s'ha acabat el joc. I qui té més punts guanya, així de senzill. És un joc de 1 fins a 6 jugadors. El joc es pot jugar solo, el joc incorpora tot aquest mazo de cartes, que són unes cartes amb objectius i coses per la versió solitari, que jo no he provat, ni provaré tampoc. Però sí que he provat el joc a 3 i 4 jugadors, i tant com a 3 com a 4 funciona molt bé. Quan juguen 3 i 4 jugadors només es poden fer servir 2 espais de cada lloc, i quan juguen 5 o 6 es poden fer servir els 3. Es pot fer servir un espai que ja estigui ocupat si gastes el treballador gran. Aquest treballador d'aquí, que és més gran comparat amb els altres, cada jugador en té un, aquest treballador et permet ocupar una casella que ja estigui ocupada per un altre jugador. Només en tenim un i per tant és important saber quan l'hem de fer servir aquest treballador. Naturalment en podem formar més, etc. I a mesura que avanci el joc, segons la nostra estratègia, anirem construint cosetes. Veieu, el molí, l'emparrat, això d'aquí que no me'n recordo què és. Anirem construint cosetes i anirem augmentant la nostra bodega i fent vins i cadascú s'anirà especialitzant en unes coses i unes altres. Un Eurogame clàssic de col·locació de treballadors. Les partides se'n van normalment a l'hora i mitja, però és un gran joc. És un gran joc perquè no és difícil, tot i que es necessita uns quants torns per veure ben bé l'estratègia i una persona que ja hagi jugat sempre guanyarà contra novatos. Perquè al principi tens tantes coses a fer, perquè clar, tu pots col·locar el teu treballador a qualsevol lloc de taulell. Per tant, tens tantes coses a fer al principi que fins que no coneixes una mica el joc, diguéssim, no saps una mica a on dirigir la teva estratègia, diguéssim, i centrar-te i veure la mecànica. Però el joc s'agafa després d'una partida, saps perfectament com funciona tot, té moltes maneres de guanyar, totes estan molt equilibrades. És un joc on cadascú fa la seva estratègia, però al mateix temps hi ha interacció entre els jugadors, no només per si ocupes els seus espais. Hi ha cartes de visitants que fan que interactuïs amb altres jugadors, algunes els proteges, algunes els beneficien a ells però també et beneficien a tu. Per tant, hi ha aquest nivell d'interacció. Hi ha molta varietat de cartes de visitants, de cartes de ceps, per tant el joc, diguéssim, té una rejugabilitat alta, cada partida és una mica diferent i cada partida pots provar una estratègia diferent. És un grandíssim joc, a part de que a mi el tema m'agrada, és un tema, diguéssim, com podria ser qualsevol altre realment, si t'ho poses a pensar, però, diguéssim, el tema, diguéssim, té coherència, no? Plantes les vinyes, les cosetxes, després fàbriques ampolles de vi, pots combinar els raïms per fer vins d'un altre tipus, per tant, diguéssim, totes les mecàniques i la temàtica, tot i que la temàtica podria ser una altra cosa, diguéssim, quadra i a mi personalment m'agrada molt. Visualment el joc està bé, potser és com una mica fosc, una mica apagat, no? Però el mapa és agradable, un grandíssim joc, jo l'he jugat 3 vegades i m'ha encantat, no puc esperar a tornar-lo a jugar. Ha superat, per exemple, Los Pilares de la Tierra, que era un dels meus jocs preferits, el meu Eurogame preferit. Aquest joc trobo que l'ha superat, perquè sense ser més complexa aporta més opcions, més varietats i més estratègies sense que tampoc, diguéssim, t'hagis d'exprimir del tot el cap, perquè normalment tu ja veus més o menys quines opcions tens i quines opcions són millors que unes altres, i a vegades has de fer algunes accions que no et van tan bé perquè els altres jugadors et bloquegen, però en tens prou en pensar en aquest torn i el torn següent. Tampoc no cal que et matis a fer una estratègia a llarg termini. Per tant, un joc excel·lent i molt recomanable, aquest Viticulture.